A primera hora del matí s'enllestien les tasques de fumigació dels plàtans dels voltants del Parc de la Ciutadella, que han començat de nit i s'han allargat durant tota la matinada per no destorbar els veïns ni els vianants. L'onada de calor i les poques pluges han propiciat l'aparició d'una nova plaga. És un insecte que prové dels Estats Units i que s'assembla a les xinxes, inofensiu per a les persones però molest, sobretot quan entra a les cases. Tenim 3 equips treballant a la ciutat i bueno, tenim uns rendiments mitjos d'uns 700 arbres a la nit i per equip i anirem tractant tots els carrers fins que veiem que la plaga disminueix, que en principi ha de disminuir en unes setmanes a disminuir la seva població. Els tractaments fitosanitaris s'estan aplicant sobretot als districtes de Sant Martí i l'Eixample, que és on hi ha més plàtans, i també s'han efectuat en una part de la Rambla. Com a resultat, els insectes s'acumulen a la via pública i sobre els cotxes, i els equips de neteja són els encarregats d'escombrar-los i deixar els carrers nets. Es preveu que amb aquest tractament disminueixi el nombre d'aquestes xinxes del plàtan, però com que és una espècie nova, encara s'ha de veure com evoluciona.